El taller Alcalà és un taller multimarca en el qual fem reparació de l'automòbil, tant en la branca de mecànica, electromecànica, en planxa i pintura, el que és carrosseria i pintura. Suposo que hi ha oficis que manquen d'operaris perquè no s'ha tingut un aprenentatge previ. Aleshores, en el món nostre, que és el que jo conec, necessitem sobretot alumnes i aprenents, perquè és un ofici i cada dia es complica més amb el sistema, sobretot, de seguretat, perquè tinguin un bagatge a l'hora d'actuar sobre la reparació del cotxe. Per a la propera promoció esperem, com hem tingut sempre, un alumne d'electromecànica i un altre per planxa i pintura. Principalment, la funció que fem aquí amb els alumnes és posar-los al costat d'un operari perquè vegin la dinàmica i el protocol del sistema amb actuació sobre la reparació del cotxe. Al taller Alcalà li agrada col·laborar en formació dual, a part de col·laborar amb Catalunya, també ens agrada col·laborar amb altres països i donar l'experiència a alumnes de fora que vinguin a viure la vivència de la feina diària de taller d'aquí. Llavors ens venen estudiants de França i d'Alemanya, que llavors amb una convivència de 3 setmanes, si no recordo malament, ens podem arribar a donar-los la formació i la forma de treballar que nosaltres considerem segons els nostres especialistes que estan treballant en els vehicles. L'experiència és totalment positiva i jo la recomano perquè, el que he dit anteriorment, jo crec que el sistema ha de promocionar el món de l'aprenentatge perquè hi ha oficis com aquest el nostre que es necessiten anys de bagatge abans un operari no aixequi el capó del motor i vegi realment el que hi ha allà sota.